Home, fill! Avi! Vaig avançar-lo. Net, volia dir net, sí. Què tal estàs, Rela? Avi, soc el Lyran. Ai, sí. Ai, és que ja no veig com abans assembleu molt, si sou iguals. Jo sempre ho deia que éreu iguals. Perquè sou iguals, perquè sou bessons. Exacte. Sí. Avi. O sigui, tens convidats avui? Sí, ell és en Bruno. Hola, nois. Estava aquí amb el vostre avi fent el cafè. Jo me'l miro molt fixament perquè crec que mai havia vist una persona així. Tampoc, no? No són gaire comuns, tampoc. No són gaire comuns, però o sigui, sí que hi ha animal folks en general pel món, Ja. saps? O sigui, És el primer furro, però sí que n'hi ha pocs. Ris. Com ha dit que es diu? Bruno. Bruno. I tu, Bruno, ets d'aquí també o... Oi, jo sóc de la ciutat. Estic aprofitant que em vaig retirar fa poc i he vingut. Hem estat jugant a uns escacs selfies amb el teu avi, que ja no és tan bo com a la seva joventut, Sí, m'ha guanyat 2 vegades. I a més m'ha fet una endevinalla que no puc resoldre. Ai, mios. Aviam si vosaltres ho sabeu, nois. Explica'ls-hi, Una Bruno. endevinalla. Doncs... bé. Això són uns nans. Uns nans miners. Que van a una mina. Però com són tan codiciosos, com són els nans, ja ho sabeu, piquen tan a baix que desenterren una antiga maledicció. Una maledicció que els Carlos deixa... Tallat, oi? No, Com? Què has dit, guapa? sóc jo. No entenc què diu aquesta noia, però bé, segueixo explicant això. Aquesta maledicció... M'ho he perdut! Núria, estàs esgarrant Se m'ha tallat l'internet. Inter, què? No entenc molt bé el que està passant. Bé, aquests nans... M'he distret mentre parlava el senyor. Ai, no vull tornar a començar. No és important, l'endevinalla no ha començat, estic ficant el context. Vale. Els nans es troben aquesta maledicció que els deixa secs. I els nans tenen un padró molt exquisit, que vol que quan surtin de la mina es separin per grups. Els grups dels que porten els cascos blancs i els que porten els cascos de color negre. Ells no saben quin casc porten i saben que la maledicció es desactiva un cop s'allunyen de la mina i quan surten per la porta de la mina tornen a veure. I han de sortir d'un en un. El primer que surt s'ha de ficar a un lloc. El que ve darrere s'haurà de ficar a un altre lloc, però sense saber quin casco porta ell mateix. Només podem veure els nans que han sortit abans. I amb aquesta premissa m'hauríeu de dir com fan aquests nans per posicionar-se en 2 grups sortint de la mina. Segons el color del barret. Els 2 grups s'han de separar segons el color del casc. No poden sortir tots els nans i parlar entre ells? No poden parlar perquè la maledicció també els deixa muts. El d'ara, mentre aquest senyor explicava aquesta història, s'ha com quedat distreta mirant tots els quadres que hi ha al rebedor i no s'ha entrat a la meitat de la història perquè estava a l'internet. No sé per què no anava bé. Molt bé. Els quadres tots són com bastant curraus. Si n'hi ha. És a dir, hi ha uns nans que porten que cadascú porta el barret d'un color. I han d'anar sortint de la mina. O sigui, cadascú d'un color... O sigui, hi ha 2 colors. Hi ha 2 colors, sí. I no saben... Quants nans són? 12, però no és rellevant. No importa. Llavors Bueno, surten tots, i s'han de diríem ficar. tots. Uns s'han ficat, no, els d'un color han d'anar a un lloc i els de l'altre color han d'anar a l'altre. Però... S'han de separar en 2 No. grups. Exacte. Però només saben
O sigui, només poden veure el barret dels altres i ningú els hi pot dir el barret que tenen. El barret dels que hagin sortit abans. Sí, però i saben alguna cosa a part? Saben si hi ha el mateix nombre No ho saben. de barrets d'un color? No ho saben. No ho saben. Endevinalla. I no sé, en plan, amb gest, en plan, això quan Estan fèiem el secs. cau era com del rotllo, Són pues els secs i altres són sense dir muts. res. Ah, estan secs! I muts. Secs i muts. Secs i muts. Secs i muts. Poden fer servir màgia? No. És molt difícil aquesta endevinalla. O sigui, el primer és igual on vagi. El primer va a un lloc. Vale. I el segon... El segon ni veu ni sent. El primer sí que pot veure el segon, no? Llavors? No, el primer no. El primer és el que menys veu. El primer arriba i no veu a ningú. Perquè és el primer. Ah, però sí que veuen. Un cop surten de la mina. És a dir, arriba el primer, llavors quan arriba el segon... I deixa d'estar sec i deixa d'estar mut, o no? No, mut ja està sempre. I no poden No pot parlar, parlar, perquè a no. més el patró és molt cabron i no els deixa parlar entre ells. Vale. O sigui, surt i quan surt de la mina sí que pot veure el barret del segon que surti. No. Pot veure el que va davant. El que va darrere no el veu. Veu el que va davant i no pot veure els de Però davant. hi ha una mica d'espai O entre sigui, que surt el un i segon l'altre. pot Perquè... veure el barret del primer, Exacte. llavors. Ok, vale. O sigui, sempre que surten estan mirant cap endavant, no poden mirar enrere. Això vol dir. Diguem que hi ha una espècie de... muntacàrregues que et puja des de baix i com només poden pujar un amb un. Hauríem d'haver portat aquest senyor quan vam anar a la universitat, nois. Ai, sí! És l'endevinalla que vaig fer. No. Mm. O sigui... Us deixo pensant i vaig a pillar un got d'aigua, però ara vinc. Però clar, no saben quants n'hi ha de cada, No saben el seu mateix... Vull dir, els primers dos haurien d'anar a llocs diferents. però potser porten el mateix barret. Ja, però no ho poden saber. I en tot cas la resta podrien decidir... En plan, quan hagin vist el primer i el segon, Clar, té més sentit. i llavors És més l'últim fàcil. veurà si el primer, o sigui, si s'ha equivocat el primer, vull dir, si el segon s'ha equivocat al separar-se, doncs aquest haurà d'anar a l'altre cantó. I ja està. Poden... I si... Es poden reordenar. Ah, espera, no comptes. Clar, això. Es poden tornar a endreçar després? O sigui, Com la ha de cosa ser és que hi ha d'haver... Ha de ser la el mateix- primera. Ha de ser el mateix número o han de portar el casc igual? Han de portar el casc igual. Clar, no es poden posar d'acord abans de sortir, tampoc. Hi ha una resposta d'això. Sí. Es poden matar? No. 11 i que surti un. O sigui, ha ficat una cara al gos del rotllo. Llavors s'adona lo armats que aneu. És per seguretat. Si us Tinc una rendiu, us pregunta puc per dir la vostè. resposta. Ah, digue'm. És igual, no tenia res a veure. I si l'endevinem? Sabreu més? Val. No poden xerrar. No poden veure, només poden veure el que ha passat abans, el que ha sortit abans que ells. Exacte. El problema són el primer i el segon. Si el primer i el segon ja... No, el problema són tots, perquè no hi ha el mateix nombre de cada. Ja no poden assenyalar-se entre ells, no? O sigui que potser tots són del mateix color o potser hi ha 3 i 9, saps? Són uns ignorants. Vale. I no poden tornar a entrar dins, no? No. I no hi ha miralls. Ah, no, perquè tampoc veuen. No. Molt difícil, eh? És difícil, És sí. que separar-se per colors, quan no pots veure colors, és molt difícil. Ja, però I no sí, pots com a veure mínim quan surts. sapiguessis si hi ha el mateix nombre d'uns i els altres, o... Clar, el que surt tampoc no pot dir res, saps? Que llavors l'altre podria dir, vale, doncs... Jo, senyor Llop, senyor Gos, em rendeixo. Molt bé. I no voleu una pista? Va, una pista, Ah, una sí, pista. sí, Va, una una... Vale. Un room escape. No és algú matemàtic. O sigui,
no és algo de quants són o quants hi ha de cada color. No, és un pensar... I l'acció clau està quan surt de la mina el nan. I és el nan que surt de la mina, no el nan que ja està al seu al lloc on hagi decidit anar, de l'espai que tenen al sortir de la mina, és el que... O sigui, no pot fer res. El nan que són de la Segur mina que és alguna cosa de pensament es pot lateral, quedar saps? mig En plan- camí i endreçar els altres. No he entès el que ha dit el Pancho. Poc. I el nan que surt de la mina es pot quedar mig camí entre el lloc on ha d'anar i la sortida i endreçar els altres. Ja ho sé! Aviam, o sigui, desenvolupa més això, Curo? Vull dir, el nan quan surt, en comptes d'anar fins al lloc on ha d'anar, es quedi mig camí i endreci els altres que van sortint. Ah, no, això no Es pot ser. quedi a mig camí, Però no hi ha un- esperant a que se li escalfi el casco. I si és de color negre, se li escalfarà. I si és de color blanc, no. I em es queda un rato i si se li escalfa el casco és de negre i va a un lloc. I si no se li escalfa, va a l'altre lloc. No pot esperar tanta estona el patró. Massa pensament lateral. Sí. Ah, però és blanc i negre. Un és blanc i l'altre negre, sí. O sigui, hi ha alguns que són blancs i altres són negres. Però no és, el color del que és tampoc és rellevant. Però no hi ha un lloc on hagin d'anar. S'han de separar en dos grups. Tu, això és molt difícil, això, tio. És simplement un pati. No hi ha un lloc que fiqui aquí van els blancs i aquí van els negres. És un pati. I això és clau. Poden anar caminant, donant voltes. Quan... No, ja no pot sortir al següent fins que un no s'ha parat a un lloc. El patró aquest és un fill de puta. Ah, Sí, la veritat. Vale. Ix, no estic segur. No, clar, perquè ell no ho veu. O sigui, clar, si un va, el següent es posa a una distància. Llavors, el següent, si veu que són del mateix color, es fica a l'esquerra. I ja... Però, saps? O sigui, es van posant i llavors es Molt, van repartint. molt bé! Chico malito! Clar, si són... O sigui, clar, si són... Mira, fem un exemple. Surt un que és negre. I cap on estan amb més a un grup, vols dir? Amb més No, a un grup. mira, imagina, fem-ho. Surt un negre, O sigui, hi ha espais. que ell no tens sap prou que és espai. negre. Claro. Es fica un punt random del pati. Arriba el segon i es fica al seu costat. I el tercer surt. I el tercer es trobarà. Es pot trobar o que els dos són blancs o que els dos són negres o que un blanc i l'altre negre. Si els dos són del mateix color, es ficarà un dels costats. Però, si els dos, hi ha un de cada color, es ficarà entremig d'ells. Llavors, el següent que surti es trobarà Exacte. dos blancs i un negre, per exemple. I llavors es ficarà entremig. Tu sempre et fiques entremig. Tu sempre et fiques entremig i sempre quedaran a un costat els negres i a l'altre costat els blancs. Molt bé, t'has guanyat una copa del meu vi. I treu un vi del rotllo Worth it. i us serveix a tots. Bien!